En els sis primers mesos de 2018 s'han tramitat 1.975 noves sol·licituds de persones nouvingudes a Catalunya que volen obtenir el certificat de primera acollida. Aquesta xifra, segons les dades de la Generalitat, suposa un increment del 145,3% respecte al primer semestre de 2017. Les sol·licituds han estat tramitades per 69 ajuntaments, encapçalats per Sabadell amb 314, un 15,9% del total, i Terrassa amb 153, el 7,7%. Els sol·licitants són nascuts a 65 països, principalment al Marroc, el 28,9%, tot i que el seu pes ha baixat 2,3 punts respecte al 2017. Altres països de procedència són Hondures, en el segon lloc del rànquing, i Veneçuela, el tercer. Les dades de la Generalitat parlen també de 5.888 sol·licituds d'informes per acreditar el grau d'integració, ja sigui per obtenir l'arrelament social, 5.394, com per renovar la residència temporal, amb 494 sol·licituds.